President, molt honorable president Torra, aquesta és una causa general contra l'independentisme i no ho hem de perdre mai de vista. La voluntat avui és liquidar el president, liquidar el Parlament i dividir l'independentisme. I no ho podem permetre, no ho hem de permetre. Tenim una oportunitat que hem treballat durant el cap de setmana i també avui. Una oportunitat per defensar el president, com bé sap, per defensar el Parlament i per defensar les institucions catalanes. I nosaltres no ens rendim, ho volem seguir intentant. Nosaltres sempre estarem al seu costat, president Torra. Tots estem d'acord que el president ha de ser diputat i que estem davant d'una nova arbitrarietat. Però aquesta no és ara la qüestió, sinó si per donar resposta a aquesta situació absolutament injusta entreguem també el Parlament. En aquest escenari som avui davant d'una decisió que és absolutament crucial. Acabar la legislatura amb una nova desobediència simbòlica o plantar cara a l'Estat blindant aquest Parlament, o col·lapse de les institucions o lluita pels drets del president Torra i protecció del Parlament de Catalunya. No podem posar en risc la sobirania del Parlament, l'autogovern i la legislatura per decisions que no tenen al final un efecte real, que no resolen en cap cas el problema que tenim avui al davant. Si s'aposta una altra vegada per la desobediència estèril, donarem tot el poder a l'Estat i li farem el joc. Quin futur té aquesta legislatura si no es poden aprovar els pressupostos, si no es pot aprovar el decret llei de l'habitatge, si no es poden aprovar les ajudes pels desperfectes dels últims dies? Volem o no volem donar una oportunitat a la mesa de negociació? Hem de protegir les nostres institucions. Cal garantir que podem continuar governant per millorar les condicions de vida de la societat catalana. I ho volem amb el lideratge del president Torra. Volem que el president lideri el govern que aprovarà per fi, després de 3 anys de pròrrogues, uns pressupostos per a aquest país. I no podem bloquejar nosaltres mateixos aquesta possibilitat. El país i la seva gent ho necessita. President, si volem la independència és per deslliurar-nos d'un estat caduc que ataca els nostres drets i les nostres llibertats fonamentals. Per assolir la república ens cal actuar sempre amb intel·ligència, amb clau de país, amb voluntat de victòria. I per fer-ho, nosaltres no som el rival, som el seu aliat. Gràcies, diputat.